1935 i 1968 això va ser un hospital exclusivament quirúrgic. El setembre del 68 es va incorporar el professor Pedro Pons, que jubilava de l'Hospital Clínic, amb un grup d'uns 15 internistes i subespecialistes de l'àrea mèdica, i es va crear un departament de medicina jerarquitzat per primera vegada, amb permanència dels metges durant hores a l'hospital i una atenció amb els malalts mèdics que fins aleshores no existia. Bueno, doncs, clar, dels 12 metges, 12-15 metges del principi, això s'ha anat ampliant amb la creació de serveis de cada una de les especialitats que formen part del tronc comú de la medicina interna, i per tant, juntament amb el desenvolupament de les noves tècniques mèdiques, d'imatge, etc., ha sigut un canvi radical importantíssim. Jo crec que és fonamental que hi ha un grup important de metges internistes que des del punt de vista clínic són capaços de portar la majoria dels malalts mèdics, però que han desenvolupat un interès específic per grups de malalties, com les malalties autoimmunes, les malalties del fetge, les malalties infeccioses, i això ha donat lloc a aquest servei de medicina interna, que jo crec que és probablement el de més prestigi de tot l'Estat. El futur del servei de medicina interna amb el capital humà existent jo crec que és molt bo, i si la part administrativa col·labora, que esperem que sí, crec que hi ha un potencial de renovació generacional que és evident, perquè en els propers 5 o 6 anys hi haurà una jubilació molt important de facultatius, però que és amb la col·laboració de la gent nova, jo crec que el futur és molt, molt positiu. Thank you.